crec que ara ens hauries d'ajudar, i vosaltres també, us farem un joc. A veure, tenim diverses imatges preparades i ens heu de dir, sí, és que clar, heu de dir vosaltres, quina és la real i quina és la fake de les imatges. Per exemple, aquesta. Qui creu que la vermella és la real? Que aixequi el braç. O la mà, vaja. La vermella, la real? Molt poca gent. La real és la blava? Ostres, tothom diu la blava, a veure? Ué, molt bé, molt bé. Escolta, hi ha algunes tàctiques per saber-ho realment? Hi ha tàctiques, el que passa que és un joc de perdedors, diguéssim, perquè ara les úniques tàctiques que hi ha és buscar errors amb les ombres i també hi ha una cosa molt important a dir, i és que una cosa és veure-ho amb imatge estàtica, que això jo crec que està superat, o sigui, és impossible, i després veure-ho en moviment. Quan ho veus en moviment sí que és més fàcil de captar aquestes incoherències i aquests d'això. Va, mira, el president del Parlament, va, que digui la pròxima. D'aquí poc. Va, quina és la real? Home, jo diria que la de l'esquerra i segur que m'equivoco, però... Aquesta és la real? La vermella? Perquè fa cara d'encantat, no? Ho provem? Sí, vinga. Ué, malament. Segurament ja té deepfakes fet, no? Ha trobat alguna vegada alguna cosa virtual seva a les xarxes? No, encara no i... Molt bé, gràcies, moltes gràcies. Va, algun altre valent, va. Aquest què? Va, secretari. Complicat. Si és per fer cara d'encantat, també seria aquell el fake. La fake, la blava? Posem la fake, la blava? Semblen molt, Sí? Ei, molt bé! Enhorabona. No sé, però a mi sempre m'havien dit que s'ha de mirar com la boca, no? Les dents les fa molt malament la IA, no? La boca i els ulls. Els ulls, moltes vegades, durant més de 200.000 anys d'evolució, estem molt acostumats a veure una persona, especialment quan es mou. I podem detectar fins i tot les coses més microexpressions i tal. De totes maneres, ja et dic, quan ho veus en frame parat... Però això és qüestió de temps, també, no? És qüestió de temps. Al final no hi haurà... Però tampoc és l'important, per mi saber si és real o no. Va, algú valent per aquí, va. Tu, com et dius? Fina. Fina, què et sembla? Quina és, la vermella, la real o la blava? La blava. Aquí diuen la vermella? A veure. Al revés. Va, algú altre, va, segona fila. Va. Ui, aquesta és difícil, oi? Quina diries tu? Te la saps, aquesta? No. Quina és la real, la vermella o la blava? Sí, la blava. No sé, diré la blava. La blava, la real? No. Gràcies. A veure, va aquesta. Quina és la real, la vermella o la blava? Qui diu que la vermella és la real? La blava. Qui diu que la blava és la real? Jo diria la blava. Ostres, a veure. Sí. Molt bé, molt bé. Va. Vermella real? Blava real? Ui! Sí. No sé, però és que jo veig les dents, per exemple, i és que realment... Va, una altra. Vermella real? Sí. Ara les faig ràpides perquè... Va, Obama. Blava, blava. El blau real, Sergi? Crec que sí, però no sé. Ui, molt bé! Has quedat bé fins al final. Era uns 50-50, Bueno, bastant bé, però és superdifícil realment, no? Va, moltíssimes gràcies, Sergi. Enhorabona per tota aquesta feina feta. Un aplaudiment. Gràcies.